Té la paraula la consellera de la Presidència, la senyora Meritxell Budó, com vulgui. Bé, molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies, president, diputades, diputats. Miri, fa poc temps que ocupo i ostento aquesta nova responsabilitat com a consellera de la Presidència i és la segona interpel·lació sobre la Corporació Catalana dels Mitjans Audiovisuals que em fan a través del seu grup. I, per tant, el primer que puc afirmar és allò que vostès mateixos en la darrera interpel·lació ja em varen dir, que aquesta interpel·lació es podia convertir gairebé en una secció fixa de les sessions plenàries. I miri, de fet, jo estaria encantada que fos així, que això fos una secció fixa de les sessions plenàries, sempre i quan l'esperit de les seves intervencions fos un esperit constructiu, fos un esperit de debat polític real, fos un esperit de riquesa en les aportacions i de suma. Però res més lluny de la realitat. De fet, què podem esperar d'un grup polític que neix per carregar-se la immersió lingüística i que neix per tancar els mitjans audiovisuals públics catalans, perquè aquesta és l'única voluntat i l'única raó de ser del seu grup. Ho han dit en reiterades ocasions, no estic dient res que no hagin dit vostès amb les seves pròpies paraules i, per tant, què podem esperar d'un grup que només vol dels mitjans públics catalans tancar-los, tancar TV3 i tancar Catalunya Ràdio. Però la veritat és que jo crec que, de fet, aquí on som, el que caldria, doncs, precisament, és el que vostès no fan, que són aportacions de suma, com us deia, de construcció, d'un debat polític real i no, aprovechando que el Pisuerga passa per Valladolid, deixar anar parlant dels mitjans de comunicació tota la quantitat de barbaritats que acaba de dir la senyora diputada. Miri, de fet, som al Parlament de Catalunya, cosa que vostès també de vegades sembla que no sàpiguen el que és, una de les institucions més importants d'aquest país. Miri, som al Parlament de Catalunya, on la paraula ha de ser el vehicle per arribar a acords, no per crispar, no per confrontar, que és l'únic que saben fer des del seu grup de manera reiterada. De fet, li deia, cap problema en què aquesta secció sigui una secció fixa d'interpel·lacions en el tema, però la veritat és que siguin més originals perquè els que vostès plantegen són sempre els mateixos plantejaments recurrents, com també ho és la seva forma d'actuar. Mirin, senyors de Ciutadans, és molt fàcil d'entendre. Des del govern no s'exerceix cap tipus de control polític sobre els mitjans públics. I la garantia d'això recau precisament en el model de mitjans públics de comunicació. I d'això, si volen, en parlem. I parlem de com és a través del Parlament que s'ha de modificar la cúpula que dirigeix els mitjans de comunicació. I li podem recordar que aquest acord estava pres aquí al Parlament i que varen ser vostès que van saltar del barco i no van voler seguir treballant aquesta renovació dels càrrecs de la cúpula de la Corporació Catalana. Li recordo, canviar la cúpula de la corporació depèn d'aquí, del Parlament, i vostès van saltar del barco quan vostès estaven i formaven part de la comissió que havia de prendre aquest acord. Per tant, memòria, la de tots. Miri, i tant que hem de parlar dels mitjans públics de comunicació i els convidem, de fet, a tornar a seure a parlar d'aquest tema. Potser ara que s'ha acabat el cicle electoral podran seure i parlar-ne, perquè, de fet, el govern mai ha dit que no se'n vulgui parlar. Van ser vostès que van saltar, repeteixo, del barco. Hem de parlar, i tant que hem de parlar dels mitjans públics de comunicació, d'un model que funciona, d'un model que explica Catalunya al món i que explica el món des d'una òptica catalana, un model de televisió i de ràdio nacionals de qualitat. Això són els mitjans de comunicació públics catalans.
I el nostre model està basat en 3 criteris, en el criteri d'independència, en el criteri de professionalitat i de viabilitat econòmica. Miri, vostè parlava de dades del CEO, unes dades que, lluny de la seva interpretació, no deixen de repetir-nos reiteradament que els mitjans públics de comunicació són els de màxima audiència, que el mes d'abril una altra vegada hem estat líders en audiència durant 21 mesos seguits. Aquest és l'èxit dels mitjans públics catalans. Dels 30 dies que té l'abril, TV3 ha estat la cadena més vista en 27 dies i 10 dels 15 programes dels rànquings més vistos són de TV3. Els informatius, no cal dir, són líders en totes les seves edicions i es mantenen al capdavant del rànquing qualitatiu. I també són líders en imparcialitat, qualitat i credibilitat. Els telenotícies de TV3 són líders en imparcialitat, amb un 94%, i líders en credibilitat, amb un 96,2%. Escoltin bé aquests 3 criteris: imparcialitat, qualitat i credibilitat, cosa que vostès voldrien precisament que no tinguessin els mitjans públics catalans. Podem parlar del criteri d'independència, això que tant denuncien que no és així, i de com assegurem aquesta independència, perquè el nostre model també és un model d'èxit en aquest aspecte. Parlem del control sobre els mitjans, que són de 3 tipus i que garanteixen aquesta independència. El control parlamentari, el control del Consell de l'Audiovisual i el control de la Sindicatura de Comptes. 3 tipus de control amb rigorosa transparència perquè els informes de tots ells estan publicats i tenen accés directe. Mirin, parlàvem d'audiències i del lideratge, i no serà cap casualitat que una vegada més, com els he dit, els programes especials, també els de seguiment, agafem aquí, de les nits electorals, han estat els que han tingut una audiència de major èxit. Un excel·lent resultat de la programació especial de les eleccions generals i també de les eleccions municipals i de les eleccions europees de diumenge passat, en què més de 3.200.000 espectadors van connectar amb TV3. Un diumenge electoral que lidera la quota de pantalla. Tot el contrari, com ja deu saber, del cas de les compensacions obligades per la Junta Electoral Central, que van enfonsar les audiències. I això és el que passa quan els criteris no són professionals. Això és el que passa quan els criteris no són professionals. I si vol, comentem les dades del CEO també, que posen de relleu que TV3 és el canal preferit per informar-se. Segons la primera onada del 2019, més de la meitat dels encastats segueix la informació a través de TV3 i del canal 324. I en l'àmbit de la ràdio, 1/3 ho fa a través de Catalunya Ràdio i de Catalunya Informació. També es destaca l'augment important del seguiment dels canals temàtics d'informació. Vostès coneixen i disposen d'aquestes dades. I si a més els queda clar el model, que defensa uns objectius sorgits del consens i del servei públic, que garanteix la independència i la professionalitat i que practica la màxima transparència, llavors podrem avançar. I jo els convido a avançar, malgrat tot, els convido a avançar. I avançar cap a on? Doncs cap als reptes de futur que planteja el nou món digital. I és des d'aquesta òptica que hem de parlar de la necessitat de la modificació de la llei de l'audiovisual, així com la llei de la Corporació Catalana dels Mitjans Audiovisuals. Vaig acabant. Mirin, les nostres posicions en molts temes, i els mitjans de comunicació probablement és un dels més clars, són tan distants que en podríem dir directament oposats. I això, en una democràcia, és normal i és desitjable, en una societat plural. Però el que no és normal, i el que és molt greu i és molt preocupant, que s'ha volgut crear un relat interessat, com ens ha fet avui la diputada aquí, un relat interessat sobre els nostres mitjans, que això sí és pura fake news. Això sí és pur fake news, el relat que ha fet vostè aquí. Vostès, senyors de Ciutadans, hi han contribuït i molt a construir aquest relat. De fet, són els ideòlegs d'aquest relat. I estic convençuda
que qui més han criticat i critiquen TV3 són aquells que no el veuen mai. Són aquells que no la veuen mai, que no la miren mai. I si la veuen, i si la miren, demostren una intencionada mala fe al voler manipular la pluralitat, l'objectivitat i la qualitat del servei. Gràcies, Moltes consellera. gràcies.